Tornem a tenir la nostra diada, la diada de tots els catalans i catalanes, de tots els santandroencs i santandroenques, aquest, aquest any sí que puguem fer aquesta celebració i tornar a fer-la. El que farem serà, per una banda, un petit acte a la plaça de l'Església, a les 9 de la nit, amb el centre excursionista Pitallat, que serà la baixada de de la senyera al campanar de l'església, amb un aforament, en aquest cas, per les característiques de la plaça, reduït, i que es podrà veure doncs, aquesta baixada que és tradicional, que l'any passat no la vam poder fer. I després, a les 10 de la nit, farem avaneres, que és una activitat que tampoc es va poder fer l'any passat, però ho farem al parc central, per diversificar els espais. I el dissabte al matí, que és l'11 de setembre, el que es fa és recuperar l'ofrena floral, que l'any passat es va fer molt reduïda, es farà amb les entitats socials, culturals, amb els partits polítics, esportives, amb tot el teixit de la nostra ciutat. Es farà doncs, amb cita prèvia també, hi haurà una part de, de, la nostra ciutadania que podrà assistir, i es farà a la plaça 11 de setembre, amb un espai perimetrat, amb accés restringit. L'ofrena començarà a la una, com és habitual, i abans hi haurà sardanes també en un espai perimetrat i amb cita prèvia a la mateixa plaça 11 de setembre. Es serà a través de la pàgina web de l'Ajuntament, sabarca.cat, com s'ha fet a la festa major.